qualsevol tècnic d'Hisenda que diu que per generar una agència tributària pròpia necessita un mínim de 5 anys. Per tant, si som independents el 2014, que jo dubto, què recaptarà els impostos? L'estat espanyol? Com, això és el que se'n diuen transicions. És a dir, quan va haver-hi el canvi de règim franquista a democràcia, també hi havia aquesta pregunta. Com ho farem a partir d'ara? Qui... I es va fer. Sí, però clar, el règim franquista es va suïcidar. Va generar una llei de transició. Sí. Però escolta, és que l'estat espanyol no ho accepta. És que l'estat espanyol no li agrada que Catalunya sigui independent. I pot ser molt difícil. No te donarà facilitats. I pot ser molt difícil. Per tant, aquestes històries que fa el Consell de Transició Nacional com tindrem la doble nacionalitat, per tenir la doble nacionalitat, la nacionalitat espanyola, te l'ha de donar l'estat espanyol. Si no te la dona, no la pots tenir. El Barça jugarà en la Lliga Espanyola, que també ho diu, tu has d'acceptar la Lliga Espanyola. Si no te l'acceptes, no pots ser. Molt bé. Per tant, a partir d'aquí, és un món imaginari. Anem a un altre tema que m'importa molt, perquè això ha sortit del dret i de l'inrevés, i això no hi ha dret que insultem a la gent d'aquesta manera. És el tema de les pensions. Perquè a més és important, perquè si vosaltres mireu la piràmide poblacional, teníem molta gent en pensions. Mireu, per no tornar-ho a explicar, que ho he explicat un munt de vegades, i sembla que no hi ha manera que s'entengui, vaig a posar un exemple. La meva sogra, la Maria Navarrete Rosillo, que si voleu la porto el proper dia i la sentem aquí a la taula. Porta-la. El DNI no el tens? Perquè... Espanyola. Andalusa. D'acord? Andalusa. Espanyola. Que se'n va anar a treballar a França. Entesos? I va tornar a Espanya. Va tornar a Espanya, vull dir Andalusia. Va estar-hi pocs dies i va venir a viure a Catalunya. I des de llavors viuen aquí. Jo no sé si el govern francès li fa gràcia a la meva sogra ni no li fa gràcia. Jo no sé si considera que perquè no visqui en el seu territori es mereix la pensió o no, però li la paguen cada mes. Saps per què? Perquè és una qüestió de dret internacional. Ell perdona, sigui perdona, polonès perdona, o sigui perdona, el que sigui. Perdona, això... I si no, que faci una llei, que digui els catalans no els hi pagarem. No és així. Perquè no pagarà catalans i espanyols, perquè perdona, ho farà a tots no, els que viuen no, en aquest no, territori. No, no, per... I ja veurem com s'hi posa, aquest fangar. Això ja ho fa, això hi ha una llei... Home, és que ja està perdona, bé aquest tema, perdona, els francesos que estan treballant paguen la pensió de la teva sogra. Els francesos sí, que estan treballant. Sí. Ara, si tu em dius sí, que en la Catalunya futura independent sí, els espanyols que estan treballant pagaran la pensió d'un català que s'ha independitzat... Vulguin o no vulguin. Ni parlar-ne. Vulguin o no vulguin. Ni parlar-ne. Escolta, escolta. Vulguin o no vulguin. Escolta, i si no hauran de fer el que parlar-ne. Jo dic, que hauran de posar una perdona, llei perdona, que els exclogui. Perdona, perdona. I tant no, no, que sí. No, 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 home, què penses? Que els francesos els hi fa gràcia no, pagar la de la meva no, sogra? No, no, és que els hi toca. Ni, ni parlar-ne. Ni parlar-ne. En una Catalunya futura independent, els hòstia, catalans, això, els catalans això, que estan treballant això, seran els que pagaran les pensions mira, dels jubilats. És bastant probable, és bastant probable que hi hagi d'arribar un punt d'arbitratge. És bastant clar, probable però, que... Però quin arbitratge? De l'Unió Europea o d'instàncies... Però, escolta, te poso un altre exemple més clar. Els funcionaris de l'estat espanyol a Catalunya. Què? Fem més com por. Com et dic, durant uns anys... No, no, pregunta. Com et dic, durant uns anys hi haurà d'haver una transició. Escolta, de seguida parlem també de la...